Un documental sobre el procés de creació d'un espectacle que utilitza la diferència com a pretext. Tu què faries que no has fet si et diguessin que sortirà bé? En la penombra, el grup d'actors i actrius formen una pila de cossos, magrejant-se, fregant-se els uns amb els altres, llepant-se, acariciant-se. A poc es van incorporant fins que l'escena s'il·lumina. Órdago a la grande. Órdago a la grande es diu així perquè és la màxima jugada, la màxima aposta al joc del mus. Como hay que apostarlo todo, hay que echar la carnaza al asador, hay que hacer un órdago a la grande. L'Edgar ens ha ensenyat quin és el signe de órdago que viene de... Sí, porque viene de reto, que el signo reto, apuesta, tiene este signo, como dos personas van a apostar a algo, ¿no? Y entonces el signo viene así, viene de esto. Entonces nosotros somos 6 personas, este mano simbolizaría como algo grande, y si contamos los dedos son 6, que serían las 6 personas que simbolizan. ¿Delante o detrás? ¿Dónde está el sexto? Yo solo tengo No, pero era delante. Era delante. Que era como el teatro pues me gusta más detrás. Sí. No, porque era como el telón que Porque el subía. telón también. Els actors i actrius fan exercicis de consciència corporal amb contacte, massatges, moviment, amb els ulls tancats i els peus descalços. Porque mañana quede sin mujeres esta villa honrada y vuelva aquel siglo de Amazonas, eterno espanto del orbe. Perdó, vale, sí, em remeto a la realitat, d'acord, no mato polítics tampoc, no mato polítics. Demano disculpes per les expectatives que hagi pogut crear, Jo vaig decidir participar en el càsting. El que jo estigui aquí no ho vaig decidir jo. Jo em vaig apuntar a aquest projecte perquè per mi era tot un repte, un descobriment, perquè sobretot, o sigui, com a actriu i com a persona, perquè mai m'havia relacionat amb gent amb discapacitat i quan m'ho van proposar vaig pensar que em podria enriquir moltíssim. I de fet està sent així, o sigui, per mi és un aprenentatge de vida total. Que a mi, de repent, se'm donés l'oportunitat de treballar amb gent que per motius molt més tangibles als meus porta anys i anys i anys treballant-se, s'ha hagut de conèixer per força, ha hagut de fer un treball d'acceptació de moltes coses, etc. Clar, per mi era realment molt nutritiu o molt especial que em caigués en aquest moment. Todas las personas a las que se les ofrecía el casting, por ejemplo, eran, necesito un hombre blanco con los ojos azules para que encaje con la historia. Y ahora el sueño de las personas sordas o discapacitadas en general no se podía hacer, no podían lograr este tipo de cosas. Y con un casting como este, con el que pude participar, sí que se dan cuenta de este tipo de cosas. Entonces, él puede aprender con nosotros y yo puedo aprender con ellos también, ¿no? Significa que hay este intercambio y esto es ideal para proyectos futuros. Però jo crec que en aquell càsting era un poc la sensació todos de novato, no? Perquè és veritat que són projectes que no són molt usuals, diguem així. Y todo el mundo estaba muy ilusionado, nosotros también, hasta el punto que la Arantxa y yo propusimos la primera improvisación, una ciega y una sorda en la impro. ¿Picas?
Vamos todos al 10, ¿no? Es al 10. ¿Sí? ¿Has pecado? Es que no hay tiempo. ¿Sí? ¿Subimos? Me avisas, ¿eh? Me avisas, ¿eh? Jo estava una mica així com dient, a veure com funciona això, a veure quin codi, a veure... Però tot i així... Home, no era una audició normal per mi. Jo faig audicions i et cagues igual, i és una sensació molt rara i molt dura, però res, a veure. Aquesta no, ¿Sabes? Era como, yo estaba ahí como, bueno, espero que no me echen mañana. És que nosaltres estàvem passant també un càsting en certa manera. I alhora jo recordo que amb la Vero, o sigui, ens tranquil·litzàvem mútuament molt, en plan, vale, nosaltres sabem fins aquí, però no ho sabem tot, llavors ells sí que ho saben, els hi demanem. Llavors jo recordo dir-li a l'Anna, dir-li a l'Edgar, proposem això, vosaltres ens dieu com ho hem de fer, vull dir... A mi em sembla que el llenguatge té la seva importància i utilitzar la paraula discapacitat es bastante... me fustigo a mí misma y voy por el mundo con, o sea, con un cartel de... bueno, no sé, que crec que no està ben trobada aquesta paraula i en altres països no sé com es fa, quina paraula utilitza. Bueno, diversitat funcional, no? És la que s'està utilitzant aquí també. Molt poquet, molt poquet. Jo no estic d'acord. No tothom, però dic que hi ha gent que prefereix diversitat funcional, hi ha gent que... Jo sí que estic d'acord. Diversitat funcional, en aquesta taula, tots escoltem de forma diferent, tots entre nosaltres, tots veiem de forma diferent, tots funcionem de forma diversa en aquesta taula, en diferents àmbits, o sigui... Sí. Llavors, quan t'estàs referint a la disminució d'una capacitat, per mi diversitat funcional no és la paraula, perquè diversitat funcional tenim tots. Llavors, si tu et vols referir a la meva afectació mèdica, que és una disminució visual de la meva capacitat visual, una discapacitat, no que jo sigui discapacitada, que jo tinc una capacitat disminuïda, per mi, si vols fer referència a això, no teniu diversitat funcional vosaltres. Con la palabra discapacidad todo el mundo reacciona con una respuesta de miedo, pensando no tiene capacidad, ¿no? Entonces no va a haber y entonces no facilita la comunicación. La diversidad funcional sí que facilita la comunicación. La palabra discapacidad pienso que no facilita la comunicación. Y esto me lo han dicho otras personas también. Sí, pero porque hemos estropeado la palabra. O sea, yo te puedo presentar un compañero de teatro que tiene disminuida la capacidad del humor, que se llama Xavi, por ejemplo, ¿sabes? Y es un discapacitado del humor, ¿sabes? Y es así tal qual. Però hi ha molta gent sorda que no se sent discapacitada, és a dir, que no veu com un... O sigui, el problema és social, no individual. Llavors, la paraula discapacitada va a l'individu. En canvi, la cultura sorda, vull dir, el fet de no tenir oïda et fa pertànyer a una cultura sorda i això pot ser una riquesa i un guany respecte a una altra cosa. Jo no soc discapacitada, jo tinc una discapacitat. Jo he fet tonteries, però no soc tonta. Estoy en una... sí, tombona. Sol. Parlen amb els ulls tancats, amb la cara il·luminada per un focus. Se oye el mar. Vale, canvi. ¿Tiene sol? Bueno, meva. Ah, sí. Veo mucha gente. Van todos vestidos muy elegantes. Veo la peña de mi pueblo, que parece que se va a caer. Veo una copa de vino blanco, bastante vacía, y a mi izquierda hay como un bol con fresas, otro con uvas. Veo un vaso con cava dentro, veo las burbujitas. Cuando lo levanto, veo que todo el mundo levanta sus vasos también en el público.
Es una sala cuadrada con las paredes blancas. Parece un museo, pero no hay cuadros, las paredes están vacías. Hi ha penjada una televisió de plasma molt gran, d'aquestes que simulen 3D, que són com còncaves, que fan curva, en la qual està sortint al Telenotícies una entrevista a mi mateix en la qual s'està informant que jo, com a advocat, he guanyat un dels casos més importants que s'han portat a la història del país. Tenemos un montón de escenas con las que jugar, un montón, tenemos muchas cosas que son muy buenas. Todo esto. Y luego nada. Es que el baile... ¿Cómo está funcionando el proceso creativo? ¿Está funcionando? Sería la Tenéis que pregunta. decir... Como todo proceso creativo, para mí tiene cierto caos, pero es lo normal, o sea, lo asimilamos y lo entendemos y hay caos, pero bueno. El caos es porque proponen improvisaciones y entonces para mí la improvisación es, bueno, me deja muchas veces en blanco, me deja bloqueado muchas veces, entonces, ¿qué digo? ¿Qué hago? Els actors i actrius s'acaricien amb molta delicadesa per torns, de manera que una rep les carícies que els altres li fan. Lo más destacable sería la confianza que tenemos. A partir de que las directoras empezaron a decir probar a abrazaros, el contacto entre vosotros, a tocaros, un mínimo de contacto, ¿no? Entonces, para mí, sinceramente, este primer contacto yo suelo ser un poco delicado con ese tipo de cosas, porque yo nunca he sido así, siempre me ha costado y soy una persona un poco fría. Ahora me he dado cuenta de que es mucho más fácil empezarlo todo a partir de esto y que el contacto es importante. Clar, al ser un procés de creació tot es basa molt en la improvisació. La improvisació, jo sempre... és així, no? Però és l'escolta, és tot això... I clar, a mi em passava de dir, hòstia, jo com puc improvisar amb dues persones amb les quals jo no tinc les eines per comunicar-me. No que no m'escoltin, sinó que jo no tinc les eines per comunicar-me amb elles. I tot aquest reaprenentatge a l'hora d'improvisar, de poder generar material, etc., pensava que seria una cosa superlenta, però que de repent, en un moment donat, va fer un clic i es va traslladar en una altra manera i ara som capaços, i si això durés uns mesos més, doncs clar, ja podríem improvisar com si portéssim anys fent-ho, practicant l'eina. En una sala de treball, una actriu escriu 5 síl·labes separades a la pissarra i convida els altres a dir-les. Ni bujorajo, arrimushimo yahwe, comen sin siraguatanguille, huichiquintege, yaize moneza, ñagazani murinkume. Ni bujorajo, arramajoro yahwe, ni bujorajo, arrimushimo yahwe, comen sin siraguatanguille. ¿Cómo estáis? Està mort. Sí, però com li ha anat la vida? Que no sé res de vosaltres, en veritat. Perquè m'he dedicat a portar missatges, però no a preguntar com esteu. No habíamos hablado nunca, ¿no? No, pero ¿has estado mal? Bueno, no. No es que estuviera mal, pero ahora estoy mejor. ¿Y vosotros no? ¿O estabais...? Bueno, estic assimilant. Pues para mí ha sido, no sé... Yo he de confesar que a veces ha habido un poco de enfado por mi parte. Yo no sé si se habrá notado o no. Bueno, al Xavi ho ha notat moltes vegades. Però no, o
O sea, enfado no, pero un momento, pero quiero saber más, pero ¿qué es esto? Por favor, ¿por dónde voy? Estoy perdida. També forma part del procés. Sí, també forma part del És procés. que imagineu, bueno, no ho sé, arribar a un projecte en el que tot estigui ja això, no? Aquest paper, així, ara aquesta frase la dius aquí, entrant per aquí, l'altra aquí, ara aquí t'asseus, i allà marxes i... És horrible. Bueno, no sé, jo m'estimo més això, perdre'm i sé que trobarem la sortida. No sé quan ni com, però és molt més enriquidor, molt més. A veure... No! I tu què ets? Passa! No! Com s'ha integrat l'accessibilitat en l'obra? Bueno, per mi una mica tard. O sigui, crec que... Bueno, tard, vull dir, que jo penso, no? Així com a part de l'assessorament de com integrar l'accessibilitat i tal, jo crec que sempre és guai que sigui des de l'inici del procés, perquè crec que el que mola és que sigui part de la dramatúrgia, no? O sigui, que no sigui una cosa externa que després es veu com s'aplica, sinó que la dramatúrgia tingui en compte els diferents llenguatges, les diferents llengües, no? I que es busquin maneres, o el meu repte era que es busquessin maneres creatives. Després, per qüestió de temps, de recursos i tal, es fa el que es pot. Si haguéssim tingut els 3 mesos previs de pensar, dic 3 mesos, de pensar en a què volem parlar, no és com ens trobaríem, crec, i amb la mirada de l'accessibilitat apretant-nos des del principi, també, o sigui, com molt present des del principi. Crec que seria un altre el nostre moment, ara. No estaria primer la creació i després l'accessibilitat allargant. Ei, que vaig... Per exemple, li enviava el text a l'Edgar i llavors li deia, bueno, aquest és el teu monòleg, però està escrit per una persona oient, li enviava al Javi i a l'Edgar i els deia, l'heu de revisar perquè l'estructura és des d'una estructura de persona oient. Llavors, clar, sí, s'ha de fer un canvi d'ordre i això ho heu de fer vosaltres. O igual que amb els sinònims, que hi havia un munt de sinònims, però amb el signe és que potser és el mateix. Llavors, treu-lo que no calgui que sigui reiteratiu i que quedi, que no enriqueixi, sinó que empobreixi. Llavors aquesta experiència és que només la pot tenir una persona sola. És que estem investigant en un estil de teatre amb altres codis, perquè els ha de tenir obligatòriament. A tots ens agrada que passin coses a la vegada, però clar, si hi ha d'haver audiodescripció, realment ha de ser un teatre en el que les coses estiguin ordenades i que es doni el foco, que es doni el temps. El que no sigui ordenat també és un missatge, saps? Al públic. Però tu has de veure el que està passant. Bueno, m'ho han d'explicar. I de vegades només explicaran imprescindible. És com, per exemple, quan tu vas amb una persona que t'acompanya a algun lloc, bueno, era un exemple de pericadilla. Jo sabia que res, ho sabia. Abans, que has dit, està parant la Padi, la seva audiodescripció ha sigut estic agafant el got i vaig a beure aigua. Estic a punt de beure aigua, estic beveint aigua. Perquè estava fent broma. Sí, vale, però fico aquest exemple, no és important aquesta informació. A mi si la Padi veu aigua, m'enamora. Saps? Vull dir, és igual, no és important pel moment. A mi, si ara mateix en aquesta conversa ningú m'audiodescriu què passa, a no ser que sigui un gest que provoca unes risses o un cartell que surt que no sé què, saps? No és important. Llavors, en l'aspecte de la discapacitat visual, a nivell d'accessibilitat, en aquest sentit, per això dic que de vegades hi ha informació que no és important, a vegades sí. Per mi, una cosa que vull dir, el repte d'accessibilitat interna en aquesta peça és que tant el personatge de l'Edgar com el meu es pugui substituir per persones que no tinguin la nostra discapacitat i els vostres es puguin substituir per persones amb discapacitat.
I aleshores el que m'imaginàvem al fons és aquest color daurat com a punt de partida, independentment si serà un color daurat degradat, que és una cosa que volem... El color daurat ocuparia tot, seria tota l'escena. I el mort o per aquí, o pel discurs que faran i això. I el mort estaria aquí al baix. Sí, estava... Miramos, com dient, bueno, esta situación que hay ahora. En la sala de Bellas, a mí es que me apasiona la muerte, no sé cómo decirlo. Y creo que hay muchas cosas y tiene un punto muy emocionante, bonito y cutre y dramático y humorístico y és com molt... Així també teníem clar que tractava de l'èxit i el fracàs, llavors bueno, ¿dónde es cuando haces más balance de esto, ¿no? Del éxito y el fracaso? Para mí igual, porque me ha tocado muchas muertes muy cerca, muchos durante mi vida, ¿no? Es cuando hago repaso, ya no sé qué, esto está aquí. Y bueno, y nos pareció que podía tener mucho que ver, ¿no? Con el tema que al final queríamos y queremos que es el que se trate, ¿eh? Tu que has pogut formar una família ben maca que no et suportava, perquè no et suportava, t'has rodejat de gent que t'estimava només per treure-li rèdit, per aprofitar-te d'aquestes persones, has aconseguit l'admiració professional i l'estima personal, perquè la gent no sabia com eres en realitat, un puto dèspota, sempre amb el teu humor i amb els teus canvis de xip, i a les altres persones que t'acompanyaven, què? Merda, i només merda! Tu sempre agafaves el toro per les banyes, però era mentira, tu t'aprofitaves de la qualitat de la gent que t'envoltava. Tu sempre has somrigut a la feina, tu sempre has convertit el teu somni en la teva feina, no? En el hobby, en la teva oportunitat, però el que feies era convertir en un puto infern a les persones que t'envoltaven i que treballaven per tu. Has creat una puta fundació, per què? Per aprofitar-te de les persones. Un aprenentatge continu que la gent deia que feien tu i l'únic que feien era amargar-se per tota la puta vida. I m'has convertit en la persona que sóc ara. I saps per què? Perquè sóc una persona de merda! Una persona sense il·lusions! ¿Qué vamos a aportar a la gente que venga si aportamos algo? Esperemos que sí, ¿no? Y nos pareció que esto del fracaso era un tema como que se evitaba un poco, que todo es Operación Triunfo. ¿Qué pasa con Operación Fracaso y con dignidad? Un elogio al fracaso. Per tolerar quan desgraciada havia estat. Com odiaven la meva llar, la meva mare, els meus amics, la pressió social i de classe. Me'n vaig anar a un lloc senzill, tranquil. Me'n vaig anar a Albacete. I allà somiava que la meva mare l'acusaven per la meva desaparició. Ui, perdó. Això ho signava... Un moment, això no ho signava, el que m'acusaven per la seva... No, perquè en teoria la policia ja ho feia. Carto, policia, no? Jo sempre he dit que l'èxit per mi té un component social, és que ho vulguem o no. I és el que acaba, el que he dit abans la Vero, de la foto, de la selfie davant el Nacional. Necessitem que la gent ho sàpiga, ens situï, ens conegui. Té un component social. De reconeixement. De reconeixement. Jo estic Quan ho d'acord amb vius això. com Jo crec tu... que el personal no existeix sense lo social i que sempre té a veure amb la mirada de l'altre i que la mirada de l'altre et fa sentir a tu d'una determinada manera. Però és una cosa que és en relació sempre a un altre. Vull dir que no... I que els teus èxits, quan parlem d'èxits personals, també tenen molt a veure amb el que jo considero èxit i el que jo considero fracàs és cultural, per tenir après que això és un èxit, que això és un fracàs i això té a veure amb la mirada dels altres i amb el reconeixement, no? A l'escenari un taüt obert. Una actriu s'hi passeja pel davant, cohibida, i es deixa caure enrere, fora de l'escenari.
Des de baix, el grup la sosté i la redreça. Ella camina tentinejant al voltant del taüt i el grup la segueix des de baix per acollir-la quan torna a caure. Vamos a ganar. Ni siquiera vamos a jugar. Hemos venido a ganar, quiero que lo sintáis. Sí, venga. Eso es, vamos a hacer historia. No sento res, Més cos. Quan dius més cos, què vols dir? Vamos a hacer historia. Ya lo veo. Vamos a ser inabarcables, infinitos. Vamos a ser mucho más que eso. Vamos a ser campeones. Podríem provar 3 minuts abans de fer el descans, perquè... Sí, ara el saltem, vale? Perquè ens entretindrem una mica, perquè estigui... Ja li aniria. Vale, llavors si diem... Sí. Què ha de passar perquè pugueu afirmar Horda Gualagrande ha estat un èxit? Ojo, eh? Ojo. Ojo, ojo. Ojo, Pelín. Fem els bolos i guanyem els diners. Jo m'imagino més una gent de peu aplaudint molt i bones crítiques. No vaig tant als bolos i als diners que venen després, o sigui, però òbviament. m'imagino Però aquesta resposta. Sempre va junt. No sé per què. Pot ser una basura i que tothom t'ho compri. I tant. De una en una? Pot ser una basura, que tothom t'ho compri, o que sigui fantàstic i tothom s'emocioni i que no surti de l'únic dia que es fa el simbiòtic. Les peces de teatre, parlem com a peça de teatre, cada cosa al seu lloc. Com a peça de teatre que quan es diu que és un èxit seria fer molts bolos, tots nosaltres guanyem molts diners, que de sobte diguin volem fer la pel·li d'això. Vull dir, per desgràcia, en una cosa com una obra de teatre, com una peça de teatre, no deixa de ser coses materials. Això seria el teu èxit, el meu no seria aquest, eh? No, Horda Gualagrande. Sería Horda Gualagrande. Más de 25.000 espectadores. L'èxit de Horda Gualagrande. Després nosaltres podem ser uns desgraciats y estar deprimits y... Yo me imagino, por ejemplo, de algo que es una obra maestra, una pieza preciosa, el mejor espectáculo que has visto nunca, una joya, que la hayan visto 2 personas, y tú te vas a tu amiga, has estado dentro y dices... Es que fue y las 2 personas vibraron, ¿eh? Y te vas a tu amiga y dices, es que la petamos, ha tenido un éxito increíble. No, totalment d'acord, però jo crec que citar el ressò que pugui generar això. Clar, si això es queda amb una cosa molt petita, igual no ha sigut un superèxit, però el ressò que pugui generar això, jo no em vull posar romàntica... el teu ressò... No, ni jo em voldria ficar massa pragmàtic. Si aquest èxit no el pots transformar en algo tangible... És que a mi l'èxit a vegades passa molt més per l'autoestima, per la seguretat i per el reconeixement social que no pels diners. Sí, però que tu tinguis seguretat en tu mateixa, si després no ho transformes en algo tangible, que puguis accedir-hi al teu dia a dia, la teva confiança en tu mateixa, tu ja et pots reafirmar que la tens, però si no la transformes en fets tangibles, no existeix. I vosaltres creieu que... Què creieu que passarà? Sobre l'escenari, el grup d'actors i actrius es mouen cadascú a la seva. Quan la llum comença a fer pampallugues, tots cauen junts formant una pila. En una sala de treball, el grup fa treball corporal. Mobilitzen el coll, pugen a l'escenari cadascú a la seva manera, juguen a imitar els moviments d'una d'elles, mobilitzen malucs, cames, braços, pelvis, estiren el cos sencer.
espectacle dirigit per Vero Zendoya i Arantxa López. Dramatúrgia i direcció: Vero Zendoya i Arantxa López. Actrius: Ainhoa García, Elia Ferrero, Anna Morancho, Edgar Murillo, Padi Padilla i Xavier Teixidor. Assessores d'accessibilitat: Elia Ferrero i Gonzalo Iturregui Gallardo. Escenografia: Laura Clos Closca i Enric Romaní. Il·luminació: Laura Clos Closca. Ajudant d'escenografia i il·luminació: Felipe Cifuentes. Vestuari: Adriana Parra. Disseny i edició de so: Adel Madau. Una producció WeAct, amb el suport d'Art for Change de l'Obra Social de la Caixa i Teatre Nacional de Catalunya. Més informació a www.festivalsimbiòtic.es.